Des de principis de juliol, un cop s'ha portat a terme la collita dels cereals a les plans de Lleida, les bales de palla queden amuntegades als camps, a l'espera de que acabin d'assecar-se i ser recollides per posteriorment emmagatzemar-les. Però al poble de Sant Ramon, a la comarca de la Segarra, a les terres altes de la plana de Lleida, on hi ha un santuari de forma quadrangular que popularment rep el nom de l'Escorial de la Segarra, els joves han aprofitat les bales de palla per fer una activitat ben peculiar. La idea de l'abril de palla, doncs, aquí al poble és un poble que la principal activitat econòmica és la pagesia, no? I tots viuen una mica, de, la majoria de gent viu del cereal. I amb un company que mena palla, ja fa 4 o 5 anys, que hem de fer un abril de palla perquè vam veure d'altres iniciatives, no? Aquí a l'entorn, que tenien molt bona rebuda, i vam creure, doncs, que aquí al municipi, doncs, també podíem fer una cosa així, no? Que fos atractiva de cara als més menuts del poble i també, doncs, de cara a la resta de pobles perquè vinguessin. L'associació La Mansa va començar sent una associació de joves i ara, després del pas dels anys, no, s'ha convertit en una entitat també cultural, social, i desenvolupem tot d'activitats que dinamitzin una mica el món rural, que és on estem, els pobles, per ser un atractiu de cara a la resta de pobles i també pel nostre mateix. La complicació és com gestionar 350 bales de palla amb que, sense que la màquina estigui quedi tancada, no? No puguem fer escala, baixant, pujant, vale? I hi havia un grau de complicació a l'hora del muntatge tècnic, i amb la col·laboració i les sinergies de tota aquesta gent, doncs, vam poder fer possible el que avui és el laberint de palla. Amb l'ajuda d'una cooperativa de joves arquitectes de la zona, varen dissenyar i sobretot edificar el laberint, ja que col·locar prop de 350 grans bales de palla no és gens fàcil. Aquest laberint són 350 bales de palla, que és 25 per 25 metres, tot al voltant, i uns 10 per 10. L'altura és d'uns 2 metres, perquè no vam ficar una altra, perquè si no es podria caure, i per la seguretat no vam ficar una altra, i és això. Mentre anem entrevistant el jovent del poble que ha organitzat aquest laberint, contínuament arriben cotxes, sobretot de famílies amb nens petits, que venen a passar una tarda ben entretinguda al laberint. De fet, fins a principis de setembre, que és el temps que ha funcionat el laberint de palla, només ha estat obert unes hores, i no tots els dies de la setmana. L'horari és perquè ens agradava el capvespre, ens agrada que corri la marinada, no? Aquí quan el sol pique fort, i l'entorn és un entorn agradable a mesura de que corre l'aire, no? A l'estiu, i cap a les 6:30 comença a córrer l'aire, si està bé, és un lloc agradable, posem uns parasols, creem una mica d'ambient, i si sou uns romàntics a les postes de sols, doncs just aquí el sol cau al laberint, aquí mateix. Aquí tenim a una de les moltes famílies que amb els seus fills han vingut a fer el laberint. Després de comprar el tíquet, escolten les explicacions dels joves, ja que a part de buscar el camí de sortida, dins del laberint l'organització proposa un joc ben divertit. Has d'entrar al laberint i completar un arbre genealògic, que veuràs que hi ha la imatge de la persona, el nom i una frase per poder completar l'arbre genealògic, que és per situar si és l'avi, si és la filla. Vas per grups a dins, i sí, els grups es poden separar per anar més ràpid a trobar la gent i això, però han de sortir tots junts, això sí. 30 minuts, la majoria ho acaben amb 30. N'hi ha alguns que sí que s'encanten una mica i els hem de vindre a buscar, sobretot a la nit, perquè clar, és més fosc. Els nens petits s'ho passen superbé, els pares també, però els nens petits sobretot. Resultats molt positius. Vam obrir el dia 5 d'agost, volíem tancar per la festa major, però l'elevat nombre de reserves, trucades, correus, els mitjans de comunicació, els mass media, ens han fet de que haguéssim d'allargar 13 dies, que són doncs aquests dies de setembre, que tenim obert de dijous a diumenge, d'horari de 6 a 10. Gairebé mitja hora més tard, filles i pares han aconseguit desxifrar l'arbre genealògic i trobar el camí de sortida.
per passar la tarda amb els nens i una altra família que som amics, i ens vam assabentar que a Sant Ramon hi ha aquest laberint i ens va semblar molt bona idea. Bueno, el joc és original perquè has d'omplir l'arbre genealògic i llavors doncs, anar trobant les pistes per laberint, i així a ells els ha agradat molt, i crec que per nosaltres també. I ens donem de temps mitja hora, que crec que és adequat i correcte per fer. Des de fora, les bales de palla aconsegueixen fer un compacte mur que delimita tot el recinte on hi ha el laberint. Cada bala de palla fa 2,5 metres de llarg, per gairebé 1 metre de costat, i amb un pes ni més ni menys que de 300 quilos. Per tant, es tracta d'una massissa construcció de palla ben compactada. A poc el sol va baixant cap a l'horitzó, fins que té lloc la posta de sol. De totes maneres, el laberint continua obert, ja que un dels al·licients és fer-lo al vespre. Pensàvem de que amb frontal, amb la llum de la lluna fins i tot, no? Hi hauria molta gent doncs, que li agradaria més de fer-ho així, amb aquest espai nocturn, i la veritat és que és de les franges que més omplim, perquè, ostres, dona més dificultat al joc. Tenim el santuari de fons d'aquí al municipi, que és també una mica la joia de la corona al municipi, no? un dels edificis arquitectònics doncs, que també rep molts visitants, i volíem combinar això, no? El santuari de nit, amb tota la lluminària que té, doncs, amb el laberint, i buscar també aquesta part romàntica. El primer laberint de palla que hi ha a les Terres de Lleida, a hores d'ara, ja ha tancat les seves portes, però l'èxit aconseguit fa preveure que hi tornaran l'any vinent. Segurament que sí, que l'any que ve tornarem a estar aquí al Peu del Canó. Ja tenim idees noves, amb la voluntat d'ampliació, fins i tot, i si doncs, els joves també tiren del carro i hi ha ànims per fer-ho, doncs ho farem, evidentment que sí.